we're on the road again. We're so happy today cause we've been playing like... Benvinguts a la festa dels gegantons. Quan fa 37 anys van fer un llorenç i van més gegants de Mata de Pere, necessitaven uns amics petits que els acompanyessin a la cerca viles. I es va tindre la idea de fer aquests gegantons, que són persones emblemàtiques del poble, elegides per votació popular. Va sortir l'Isidre amb la seva harmònica, mossèn Manel, el Pere Gutés el campaner, el pagès, el Comas Òlives, el Joan Moreno de la ràdio, la Heidi, que ens van regalar Maria Fart, el meu gegant, i després tenim dos de petits que són la Mata i el Pere, i el cap de la Mercè Varella. Fa temps que no se n'ha fet cap perquè ens trobàvem que hi ha molt poc jovent que vulgui portar gegants i els havíem de tenir guardats. Però avui hem cregut oportú fer una persona que se mereix, que ens ha deixat. Ja el veiem a venir per allà, fixeu-s'hi. És una gran sorpresa. El Llorenç i l'Agnès seran els seus padrins. Sisplau, veniu les autoritats aquí davant. Bé, aviam, un moment. Jo us he dit que era una persona que ens havia deixat, però això no vol dir que se n'hagi anat a l'altre barri. És una persona que ens ha deixat com a alcaldessa, la Mireia! Component de les gralles dels gegants i dintre del seu càrrec sempre ens ha recolzat a la colla gegantera. Mireia, enhorabona! Que poc et puguis imaginar, Mireia, que avui tindries un noi a sota les teves pandilles. En primer lloc ha sigut una gran sorpresa. No m'imaginava gens. A mi em van dir, vine amb la camisa groga, el mocador, tots ben planxats. Hi ha una sorpresa, però m'he intentat ara, que hi ha una sorpresa i no sabia quina era. A veure, dir-vos que, doncs, que m'he quedat realment parada, no m'imaginava gens. M'ha fet moltíssima il·lusió. El món dels geganters ha suposat molts bons moments que hem passat aquí a Mata de Pere i a diferents pobles. Hem fet turisme nacional i internacional amb una gent encantadora. Per tant, us animo a que també aquí li agradi el món dels geganters s'apunti, perquè hi ha molt bon ambient. És una manera de portar el nom de Mata de Pere a l'estranger. Aquí a la plaça hi ha gent d'anys anteriors que justament la seva dedicació ha fet que arribéssim fins aquí on hem arribat. Dues trobades internacionals, Mata de Pere és ciutat gegantera, la vuitena ciutat gegantera, que no defalli aquest esperit, perquè el món dels gegants és cultura, no? La cultura doncs, és un clam per la llibertat i per la cohesió social i és molt recomanable una activitat com aquesta. És un valor més que té Mata de Pere i això és gràcies a tots vosaltres. Estic francament parada, ara me la miraré bé, però sempre m'ha fet gràcia veure els gegantons, no? Que són figures lligades al nostre municipi i ves per on doncs estic... encara no toco de peus a terra. Molt bé, gràcies a la colla gegantera. Quan vam començar a sortir amb els gegants i els gegantons pels diferents pobles i ciutats, ens vam donar compte que nosaltres no portàvem música i havíem de demanar a altres colles geganteres que ens cedissin la seva banda per poder ballar. Nosaltres, les que érem les mares, aguantàvem els gegantons dels petits perquè no es tombessin, però un cop els nens ja dominaven els gegantons, vam dir, escolta, i si prenem a tocar la gralla? I així va ser, com unes quantes de nosaltres, perquè primer va ser la secció femenina, vam començar a tocar la gralla, perquè així nosaltres no havíem de demanar a les altres colles que ens en deixessin. Per tant, res, tot és possible. Inclús van tocar al Liceu. Endavant, a la cera. Ei! La Mireia balla, vagi a veure el caig i que va un dels cèntims.